que la campanya en general ha sigut un èxit absolut, més del que podíem imaginar-nos, i jo particularment allà on he anat amb els meus fulls, si anava a presentar un llibre el portava, si anava a presentar un concert amb els músics portava els meus fulls, en la fira alternativa, en tots els llocs on de manera individual o col·lectiva anàvem els fedataris. Ha sigut una resposta tan contundent del poble valencià que vol recuperar la seva ràdio i la seva televisió que estem emocionats. Anem a aconseguir-ho. Com a la resta del país, la gent de Castelló, la gent de les comarques ha volgut participar, ha estat amb nosaltres, ens ha donat suport amb la seva signatura, amb el seu recolzament, i jo crec que ara ens direu els promotors exactament quantes hem pogut arreplegar, però jo crec que les comarques de Castelló hem estat molt per damunt del percentatge de població i del percentatge de signatures que ens pertocaria. En molts llocs fins i tot no havíem d'anar a buscar-los. És a dir, tu muntaves una tauleta i la gent, per exemple, vull assenyalar la Universitat Jaume I. En la universitat, quan ficàvem la paradeta, clar que alguns t'adreçaves preguntant si volien signar, però altres veien el cartell i tal i directament venien dient on he de signar. I jo crec que això és molt positiu, i qui diu ahir, per exemple, en el Festlloc o en activitats de música en valencià i el que sigui, la gent venia directament a signar. I com ha dit Xavier, efectivament, jo estic convençut de que hem superat, nosaltres som el 10% de la població del País Valencià i hem superat en molt el 10%, perquè només directament des d'Acció Cultural estan controlades de Castelló o Vila-real 6.400 signatures. Per tant, jo crec que les 10.000 global de totes les comarques, per tant, això o s'han fet 100.000 a nivell de país o hem superat el 10%. Les dues coses serien molt interessants. Molt positiva des del punt de vista dels que estem implicats en arreplegar firmes per a tindre un servei públic valencià, però molt dolenta a l'hora de tindre que estar demanant a la gent que s'impliqui en això quan hauria ser un dret garantit per el País Valencià i per els poders públics. I com ha reaccionat la nostra gent? Les entitats, la veritat és que heu fet molt bon treball i ja quan hem anat a dir-los a les entitats que formen part del Consell, per favor, signeu, ja tenien documents, ja tenien papers perquè la vostra tasca l'havíeu fet molt bé, per tant era duplicitar i arribàvem ja una miqueta tard perquè estàvem ja treballant amb vosaltres, però les entitats en si molt implicades i quan els dius, i que això és per arreplegar firmes per Ràdio Televisió, no, ja en tenim i ja estem arreplegant, o sigui que molt bona tasca i felicitar-vos a vosaltres i res més, i endavant, ja per totes. La gent està prou convençuda que necessita una televisió en valencià que doni informació propera, no? I que informe dels temes que realment li interessen el dia a dia, no? Perquè, clar, si no, qui ho fa? Molt millor que totes les millors expectatives, perquè hem recollit moltes signatures, s'ha implicat moltíssima gent, moltíssimes associacions, moltíssims sectors socials, gent de totes les ideologies polítiques, absolutament transversal, i hem constatat el que de fet ja intuïem, que la majoria absoluta, la quasi unanimitat de la societat valenciana, vol un servei de ràdio i televisió públiques i en valencià. I per tant, la societat valenciana s'ha pronunciat, i ara el que li toca és als partits polítics i a aquest govern que prenga nota del que és una opinió majoritària de la societat valenciana. Volem una ràdio i una televisió públiques i en valencià.